Les famílies de Son Banya afectades per la pròxima tanda d'ordres de desallotjament de l'Ajuntament de Palma per al desmantellament del poblat podrien ser molt a prop d'arribar a acords amb el consistori. El Manco, això és el que ha dit Carlos Cortés, president de l'associació gitana Gao Caló i portaveu de Son Banya. Segons ha explicat avui, mantindrà una reunió amb el tinent de Bala de Cultura i Benestar Social, Antoni Noguera, durant la qual esperen assolir importants acords. Lo que hemos venido hablando durante estos días, que han sido reuniones muy duras, pero creo que vamos a llegar a buen puerto con Son Banya. Se le van a reconocer muchísimas cosas a Son Banya. Cualquiera que salga de Son Banya tiene que tener su vivienda. Si no tiene un trabajo, buscarle un trabajo. De hecho, la gente de Son Banya también tiene que poner de su parte, buscarle un trabajo. Y la gente de Son Banya debe saber que si le tocan a vivienda social, él ha de pagar su alquiler, por supuesto, sus contribuciones. I precisament avui se celebra el Dia Internacional del Poble Gitano. Per aquest motiu, a la balconada de Cort s'ha desplegat una pancarta amb la bandera dels gitanos. A més, enguany es compleixen 50 anys des que aquesta bandera va ser adoptada pel poble gitano. Va ser a Londres durant la celebració del primer congrés gitano de la història. Per commemorar-ho, avui capvespre l'Ajuntament i el Castell de Bellver s'il·luminaran amb els seus colors, el verd i el blau.